Justament l'objectiu final és fer grup, és fer grup, és la sensació de pertinença a una massa que té uns mateixos objectius que tu i alhora pues, fomentar que treballi en equip, aquesta manera de veure i treballar tots per un projecte. Aquest és el segon concert d'estiu. L'any passat vam actuar a la Model, quan la tancava, i aquest és el segon concert. Sempre estàs nerviós pensant que pugui sortir bé i bueno, sobretot esperant que surti bé. No? I encara que portis molts anys a la coral, pues, ja són 8, 10 a l'altre i 2 aquí, però encara estàs nerviós. Sobretot a disfrutar i desconnectar del dia a dia, que a vegades és dur, i desconnectar i poder gaudir de cantar, i és com a molt, fa molt de caliu el cantar junts. Doncs perquè és un moment per mi que comparteixo amb tota la resta de gent, amb els companys del departament i d'altres departaments, i això em dona una vitalitat que no és inexplicable. Té com un parèntesi al mig de la setmana i relacionar-me amb altres treballadors del departament, que d'altra manera no hi hauria manera.